Portem un any al Parlament. El país que seguim somiant està lluny encara, perquè els interessos del diner segueixen posant per sobre dels drets de les persones. Ho podem veure en els casos de corrupció a la sanitat que hem estat investigant, però també podreu veure que hem hagut de seguir defensant els drets de la gent en salut, en educació, en treball, en cultura, i que hem hagut d'estar presents permanentment al territori intentant frenar moltes agressions, com el fracking, o les privatitzacions de l'aigua, o les incineradores, o l'especulació del territori. Primer, les persones, al seu costat. Primer, els seus drets. Primer, la sostenibilitat. I després, el negoci. Aquest ha estat i seguirà sent el nostre interès mentre puguem seguir-ho defensant en el Parlament.